Sí? Ala, està aquí el sol. Molt bé, doncs heu trobat el sol, l'ocell del sol, clar. És una rodona. Sol, a veure. Què sembla això? Parece cagatió. El cagatió, perquè és veritat, això està fet d'un tronc. Sí, també em parla de... Molt bé. I Miguel, tu li veus la boca? Busca-li la boca. I a l'ull? Aquí. I un altre ull. Dos ulls. Ei, el sol! El sol d'ull. I tu li veus els... Miguel, i aquí dalt hi ha els cabells. Mira, mira, puja, puja, puja. Hi ha els cabells? Aquí dalt. Quatre. Quatre, eh? Aquí? I això què són? Les cames. Perfecte. I el cos, que és el tió? A veure, pel darrere. Hola. Ui. No té secret, eh?